Hola, em dic Joaquim Brutau i us parlaré del treball número 11 que va tenir que fer l'Hèracles pel rei Euristeo de Micenes. En principi, el rei Euristeo només havia posat 10 de feines, però la segona, que era matar la hidra de Lerna, i la cinquena, que era netejar els estables del rei Augies, no els hi va dar com a vàlids, amb un perquè el va ajudar el seu nebot i l'altre perquè va rebre una compensació econòmica del rei Augies per fer-ho. Per tant, n'hi va dar dos més. El primer d'ells és aquest. Aquí tenim l'Hèracles i el treball era portar unes pomes del jardí de les Hespèrides al rei Euristeo. El jardí de les Hespèrides era un jardí que es va formar gràcies a unes branques que va regalar la deessa Gea, Gea era l'àvia de Zeus, el dia de la boda de Zeus i Hera. Els va regalar unes branques, eren 7 o 8 branques, una se la van portar a l'Afrodita, però les altres les va plantar a la Hera i van sortir uns arbres que daven unes pomes daurades, màgiques, que deien que portaven la felicitat, i la Hera les va cuidar i va posar a les Hespèrides, filles del titan Atlas, a cuidar el jardí aquest. El treball consistia exactament en robar unes quantes d'aquestes pomes i portar-les a l'Euristeo. Aquí us parlaré també del Prometeu, us parlaré del drac Ladó, us parlaré de l'Atlas, que és el pare de les Hespèrides, i farem una menció també a la deessa Eris i a l'Atlanta, degut a les pomes aquestes especials. Al començar la feina, l'Hèracles no sabia on estava el jardí de les Hespèrides, perquè el jardí de les Hespèrides, ens deien, estaven a l'occident del món, però a l'occident del món no se sabia on era. El que sí sabia l'Hèracles és que les Hespèrides eren filles de l'Atlas i que l'Atlas era germà del Prometeu. Per tant, l'Hèracles se'n va anar cap a l'Olimp a veure el Prometeu. A l'arribar a l'Olimp li van dir que el Prometeu estava castigat, que l'havia castigat Zeus, que estava encadenat en el mont Caucas i que un aguilot cada matí li menjava el fetge, i això per tota l'eternitat. O sigui, era un turment físic, un dels 4 únics que Zeus va castigar amb turment físic tota l'eternitat. Els altres eren l'Ixion, el Tàntalo i el Sísifo. Llavors, sí, l'Hèracles se'n va anar cap al mont Caucas, va trobar el Prometeu, va matar l'Aligot. L'Aligot aquest era fill d'Equidna i de Tifó, com molts dels monstres que sortien, i va lliurar el Prometeu. El Prometeu, a canvi, li va dir on estava el jardí de les Hespèrides i on estava l'Atlas. Si l'haguéssim de situar avui, estarien a lo que és Argèlia, a la part nord d'Àfrica, i a lo que és Argèlia. Allà estaria el jardí de les Hespèrides. Allà estaven les 3 Hespèrides, aquí teniu el jardí amb les pomeres, i aquestes les va posar a la Hera per cuidar el jardí, i com que no es fiava de les Hespèrides hi va posar un drac de 100 caps, que es deia Ladó, i aquest Ladó després el va portar a les estrelles a la constel·lació de Draco. La constel·lació de Draco és el Ladó. Aquí també veiem aquest drac, que amb una porta, un drac dissenyat per Gaudí, ferro forjat, que està en l'entrada dels pavellons
Gaudí de Pedralbes de Barcelona. Llavors, l'Hèracles se'n va anar a l'Atles i li va dir, mira, l'Atles estava aguantant la bòveda celestial, el que és el cel, i l'Hèrcules li va proposar que ell aguantaria la bòveda celestial si l'Atles li portava unes quantes pomes d'aquest jardí que estaven les seves filles. L'Atles va dir que sí, que no hi havia cap problema. Es van passar la bòveda celestial de l'Atles a l'Hèracles i l'Atles se'n va anar a buscar les pomes aquelles. Quan va tornar, l'Atles va dir, bueno, escolta, mira, saps què? Et quedes tu aguantant la bòveda celestial i jo vaig a portar les pomes a l'Euristeo. L'Hèracles no hi estava gaire content perquè deia, mira que si l'Euristeo resulta que no s'ho creu, em farà repetir la feina, aquesta ja és repetida, que no. Però l'Atles no estava disposat a tornar a agafar la bòveda celestial i va dir, les portaré jo. I llavors l'Hèracles va agafar una altra estratègia. Va dir, bueno, les portes tu, sí. Li has de dir a l'Euristeo que les he agafat jo, que si no m'ho farà repetir. Tu digue-li que les he agafat jo i que jo te les he donat a tu perquè les portis a l'Euristeo. Entesos? Sí, l'Atles estava molt content, d'acord, ho farem així. I llavors l'Hèracles li va dir, bueno, doncs llavors deixa'm posar la capa del lleó de Nemea sobre els ombros bé i tu em poses bé a la bòveda celestial que s'apoyi totes dues espatlles perquè em trobi jo còmode. Sí. L'Atles agafa la bòveda celestial per posar-li bé i en aquell moment s'escapa l'Hèracles i es queda una altra vegada l'Atles amb la bòveda celestial a sobre i l'Hèracles agafa les pomes i se'n va. I les porta a l'Euristeo. I així s'acaba aquesta feina, que és la 11a que ha hagut de fer l'Hèracles. Si us ha agradat, premeu el botó de like i si us interessen més vídeos de mitologia, doncs només teniu que subscriure-vos.